El Ministeri de Foment ha inclòs una millora de seguretat a la parada d'autobús que hi ha a la rotonda Calasausa, a Vilademuls, així com un petit aparcament al projecte de la N2. L'Ajuntament de Vilademuls va fer la petició fa mig any aproximadament i des del Ministeri han començat les obres. Fins ara, la separació de la parada amb la carretera era una línia dibuixada a terra, però els vehicles no la respectaven i sovint feien la corba recta, passant molt a prop de la marquesina. A més, tampoc hi havia un espai clar perquè l'autobús fes la parada. L'alcalde de la població, Àlex Terés, explica que estan contents amb aquesta mesura i amb que els hagin fet cas en les peticions que han fet respecte a la N2. La veritat és que estem molt contents que hagin escoltat les nostres demandes. Igual que vam demanar que si podíem fer un carril d'acceleració i desacceleració per entrar a Tarradellas, que és un trencant de la Nacional 2 molt perillós, també ens han escoltat. La veritat és que amb això estem molt contents, a menys. A banda d'aquesta millora de seguretat, també es construirà un petit aparcament amb capacitat per 4 o 5 cotxes. Aquest espai, que estarà tocat a la parada, servirà perquè els usuaris puguin deixar els cotxes amb comoditat, ja que actualment no hi ha cap zona d'estacionament propera.